Bon dia a tots, anem a veure un petit vídeo a través del qual explicarem la composició dels aminoàcids I com s'uneixen entre si per formar els diferents nivells estructurals de les proteïnes. Els aminoàcids són molècules orgàniques que s'uneixen entre si per formar les cadenes que formen les proteïnes. Com podem veure a la imatge, els aminoàcids tenen un grup carboxil, un grup amino, un hidrogen, I una cadena lateral de composició variable units tots a un carboni central denominat carboni alfa. La unió d'aminoàcids es produeix a través de l'enllaç peptídic, on intervenen el grup carboxílic d'un aminoàcid amb el grup amino de l'altre aminoàcid, alliberant-se una molècula d'aigua. La seqüència lineal d'aminoàcids és el que es denomina estructura primària, és a dir, és indicar de principi a fi quins aminoàcids constitueixen la seqüència d'aminoàcids. Un exemple és el cas del col·làgen. Cada una de les seves cadenes està formada per més de 1000 aminoàcids. Un terç d'elles són glicina. L'estructura primària seria indicar la seqüència d'aminoàcids que formen les tres cadenes. L'estructura secundària ens indica com es pleguen els aminoàcids pròxims, formant-se estructures tetràhedres, denominades hèlix alfa, o plegaments en zig-zag, denominades beta-làmines. En la conformació d'aquests plegaments intervenen enllaços d'hidrogen intracatenaris. L'estructura terciària ens indica com es plega tota la cadena. En aquests plegaments intervenen diferents tipus d'enllaços intracatenaris, ponts disulfur, interaccions electrostàtiques, ponts d'hidrogen, etc. L'estructura quaternària ens indica com es pleguen diferents cadenes entre si. Només apareix a les proteïnes polimèriques, és a dir, proteïnes formades per més d'una cadena, com l'hemoglobina, formada per quatre cadenes.